La veritat, avui em sento com el Girona l'any que ve a primera divisió. És així. No se'ns esperava primera divisió en aquesta ciutat, no s'esperava que Iniciativa Esquerra Unida estigués a la primera divisió, però Nuri i Enric ens ho mereixem i hem treballat de valent, per estar a primera divisió, perquè això és el que justifica la feina, justifica els projectes, i els projectes t'obliguen a fer més feina. I jo l'altre dia deia, no se va interpretar bé, que Girona va oblidar el gris i el negre del franquisme i l'alcalde de més de 20 anys li va donar color, però un sol color, un color que estava molt bé, però un sol color. I torno a repetir, fa 8 anys vam començar a donar més colors en el govern d'aquesta ciutat. No se'ns esperava, poder com no se'ns esperava, per això vam governar, de vegades si els agafes per sorpresa és més fàcil les coses, vam governar. Algú deia que no duraríem de Nadal a Sant Esteve, i una de dos, o cada dia és Nadal, cosa que no crec, però hem durat 8 anys. I ja penso que hem durat 8 anys com a resultat de la feina, perquè en aquest país, en aquesta ciutat, se reconeix la feina. En aquesta ciutat que visc i viuré, de vegades hi ha maneres de pensar que te qüestionen molt, però segur que tothom valora la feina que fas. És prou petit i prou gran com perquè això sigui així. I clar,